detencions es van produir dia 28 i dia 29 de maig. Dia 28 van detenir en Rubén, anava a comprar dinar i ja no va tornar a casa. I en Andreu el van anar a buscar a casa. Andreu estava a casa seva companya, amb uns amics també, i el van anar a buscar, van picar a la porta i bueno, quan va sortir ja se'l van endur detingut. En Andreu és de Tortosa també, llavors també ha malit en el casal Panxample d'allà, però aquí a Sants en Andreu està, bueno, és membre de Centre Social Autogestionat Can Vies i de l'Organització Política de Maulets, l'Organització Juvenil, així com també de l'Assemblea de Barri. I en Rubén, aquí en el barri, està Negres Tempestes, que és un col·lectiu independentista i llibertari, i Assemblea de Barri, i a Can Vies. Els nostres veïns tenen un recorregut d'estudis, d'activitat, de vida, al barri, que és important, no? No sé, per exemple, el Rubén és una persona que és molt jove, però malgrat això ja ha participat molt amb activitats molt importants a nivell social al barri, com poden ser les festes alternatives, que fa ja 16 anys que s'estan fent, o va participar també amb les campanyes per aconseguir que Can Batlló, que és on estem avui, estigués a disposició del barri. L'Andreu està acabant una enginyeria a l'Escola del Treball, i això fa pues, que, entre altres coses, i donada la meva activitat econòmica, que soc assessor de cooperatives, pues, haguem estat parlant de com portar endavant el seu futur professional. Està en contacte amb enginyers de la zona de Tortosa, d'on és ell, que també és una cooperativa, per portar endavant el seu projecte. Vull dir que són persones que d'alguna manera tenen una vida social i de relació i d'activitat dintre del barri, que acompanyada de les seves conviccions de no voler acceptar que retallin els drets de les persones i els drets de la comunitat, pues, els han portat a ser gent coneguda i molt visible. No és accidental que es doni una situació de repressió de persones que siguin conegudes. Sabem que des d'interior en Felip Puig té una estratègia que la vol portar al límit de la justícia, i ho va dir públicament i està recollit pels mitjans de comunicació. I per una altra banda, sabem que determinats càrrecs dels Mossos d'Esquadra, amb tesis que han presentat recentment amb màsters, han posat per escrit el fet que era important criminalitzar amb delictes gairebé de perfil de delicte comú aquelles persones més significatives als moviments socials, per d'alguna manera frenar aquesta oposició que és del tot justa a unes retallades que s'estan donant en l'àmbit econòmic. Sí, nosaltres tenim molt clar que ells són nosaltres, vull dir, que duguéssim a terme el piquet de matí, de dia 29 de març, aquí en el barri, que és el motiu de la detenció, no?, d'en Andreu i en Rubén. Tot el barri, totes les persones que hi van participar, tenim clar que va ser fruit d'una decisió col·lectiva i que, empresonant en Andreu i en Rubén, ens han empresonat a tots i totes els que van participar aquell dia del piquet unitari en el barri, no? És clarament una detenció política, un càstig a la dissidència, no? Un càstig a les persones que qüestionen aquesta dictadura política, no?, que estem vivint. A part de les retallades econòmiques que apunten cap a una dictadura de tipus econòmic-financer, també estem apuntant cap a una dictadura en el terreny polític, no? Perquè la conculcació dels drets bàsics de llibertat d'expressió, concentració, oposició, en suma a determinades mesures que prenen els estats, ens apunta cap a una direcció que alguns de nosaltres, per recorregut, ja sabem a què porta. I malauradament, l'estratègia és aconseguir que la població no s'hi oposi, escapçant d'alguna manera aquella gent que ha iniciat o que participa activament dels moviments socials d'oposició a les retallades, no? És curiós que es vagi a buscar exactament si un company o companya en un moment determinat va moure o no va moure un contenidor, si es va col·locar o no a la porta d'un local per impedir que entressin els treballadors en un dia de vaga. Això es qualifica com a violència, i en canvi la violència institucional que fa que gent la fotin fora de casa seva patades, literalment els Mossos d'Esquadra, no es valori quins mitjans ha utilitzat, que en determinats moments entre dues furgonetes a la via pública es posi un immigrant o no i els Mossos d'Esquadra li donguin de bufetades, com s'ha pogut veure recentment, tampoc la població entra en això, i en canvi estiguem tenint que justificar el fet que determinades persones, fins i tot utilitzant el seu propi cos com a barrera, s'oposin a determinades coses.
és del tot descabellat, és acceptar l'estratègia comunicativa del sistema. La violència estructural i la violència dels cossos de seguretat és desgraciadament molt més alta, i el moment en el que una persona respon d'una manera contundent a les agressions del sistema, sigui amb un desallotjament, sigui amb bloquejant l'accés a una fàbrica o davant d'un banc per assenyalar-lo com responsable de la crisi a la que ens sotmeten, llavors d'aquesta persona se'n fa un judici als mitjans. És intolerable i, a més, no té cap mena de proporció. Crec que és com una mica paternalista, no? De dir, sí, no te portis malament, perquè si te portes malament tindràs unes conseqüències. I no són conseqüències de te ficaré una multa, no? Sinó pots acabar a la presó com en Andreu i en Rubén. I en realitat sempre han tingut aquesta eina guardada amb el seu maletí dels recursos, i de la mateixa manera que la van estar utilitzant durant la dictadura i fins i tot durant la transició, en aquests moments tornen a obrir els seus recursos repressius que mai els han abandonat. Sabem del cert que disposen d'arxius amb els que tenen tota una llista d'activistes dels moviments socials que no han estat ni identificats ni fitxats, però que fruit de gravacions o de declaracions de qualsevol membre dels cossos de seguretat pot ser inculpat a nivell penal pel fet d'haver participat en alguna concentració o en alguna activitat. Podríem dir molts casos, estan arribant moltes notificacions a molta gent que després finalment es poden convertir en processos penals, i la seva estratègia és la mateixa que hi havia durant la dictadura, tindre una llista de gent que realment és activa e intentar escapçar els moviments perquè no hi hagi oposició ni visibilitat al carrer de l'oposició de la població. Aquesta és una estratègia molt antiga i que és una estratègia dictatorial i que va en direcció a desballestar el sistema de drets. O sigui que jo penso que és molt important que la població tingui això en compte a l'hora de que quan li arriba la informació de com la gent es manifesta, com la gent s'autoorganitza, del que se'ls acusa, posi en tela de judici totes aquestes afirmacions perquè corresponen a una estratègia de criminalització dels moviments socials. Nosaltres sí que potser perquè som del barri, perquè som més propers a Andreu i en Rubén, sí que estem amb això i perquè estan a Brians, però sí que el que tenim superclar és que s'està demanant la llibertat en Andreu i en Rubén i s'està demanant l'absolució des més d'un centenar de persones que estan d'alguna manera, no, implicades en aquesta onada de detencions i repressió, les persones que van participar de la vaga general de dia 29 de març. Per desgràcia, o sigui, en Andreu i en Rubén no són ni els primers ni seran els últims, no? Perquè veient com estan anant les coses, vull dir, tant la Conselleria d'Interior com Ciu i el PP, que nosaltres els visualitzem, no?, com els culpables de tot això, tant Convergència i Unió com el Partit Popular, van en aquesta línia i no pensen baixar del burro, no? L'únic mecanisme d'oposància és la solidaritat i la visualització d'aquesta solidaritat com un mecanisme de contrarrestar totes les seves eines per reprimir-nos, per desacreditar-nos, per empresonar-nos. Sabem clarament que estan plantejant estratègies de pressió sobre la Fiscalia, sobre els jutjats de guàrdia, per aconseguir d'alguna manera complir amb aquest objectiu exemplar de que la gent que ells atenen acaba a la presó. Una de les coses que s'està donant és el fet de que molts dels casos que han passat pels jutjats de guàrdia a la Ciutat de la Justícia venien ja condicionats perquè acabessin a la presó. Fins i tot hi ha hagut jutges que s'han realment sorprès de les pressions que estaven rebent, perquè amb el perfil dels casos i les acusacions que fins i tot hi havia no estava justificat l'ingrés a presó, i malgrat això se'ls ha estat pressionant. Sabem que hi ha una estratègia d'intentar que el pas a disposició judicial des de la detenció de Mossos d'Esquadra coincideixi amb aquells jutges que són més proclius a aplicar d'una manera molt més dura o més enllà del que seria raonable determinades acusacions que puguin portar que la gent ingressi a presó. Diguéssim que tenen establerta una estratègia que fins i tot tindria un component de màrqueting, que és dir, aconseguirem fer veure que a determinada gent la fiquem a la presó. I estan fent el que sigui per intentar complir amb això. I l'única manera que tenim nosaltres de respondre, com sempre es fa en aquests casos, és amb la solidaritat, és amb la visualització i amb el que tota la població, a través de les xarxes, a través dels mitjans dels que disposem, sàpigui que qualsevol dia pot ser ell mateix, pot ser el seu fill, pot ser el seu veí, pot ser la seva veïna, i que en aquest moment tothom que s'hi oposi està en el punt de mira dels cossos repressius, del sistema judicial i del govern de Convergència i Unió i el PP. S'ha de fer veure a la gent que estem en un moment
molt delicat, molt dur i molt agressiu, no? des de l'Espoda i des de la classe política. Jo entenc, no? que hi hagi gent que tingui por, perquè és normal, vull dir, les mesures que s'estan prenent des del govern i des de la classe política són molt dures, però també els diria que són moltes, no? I que juntes, si com més juntes estiguem, més podrem fer, no? I que en el final, no? la frase aquesta de juntes ho podem tot, que jo crec que realment és així, no? Que la solidaritat realment funciona i ajuda a assumir i a pair i a lluitar contra totes aquestes situacions.